És realment un projecte molt satisfactori perquè s'uneixen dos objectius importantíssims per nosaltres. Un és donar ús al patrimoni industrial, aquesta nau que estava, que no s'utilitzava, que s'havia incendiat. Per una banda, aquí això s'emmarca dins de tota una política que creiem que no té precedents d'inversió en el patrimoni industrial del Poblenou, del 22 Arroba i del districte, per una banda, i per altra banda, doncs, el donar-li una funció social, que ho porti una fundació com Trini Jove, que es dediqui, doncs, al reciclatge i que entri dins del que també volem promocionar, que dins del 22 Arroba hi hagi, sigui una ecologia de treball el més diversa possible, no? Que hi hagi tot tipus de tecnologies d'informació, comunicació, makers, cinema, animació i al mateix temps també tot tipus d'economia solidària, com serien els plans de formació que es faran aquí.